ànim, ànim, defensem els nostres drets. La setmana passada deien que quan s'acabaria l'estat d'alarma, la maquinària de l'estat espanyol tornaria a la seva normalitat. I bé, doncs no. Ha pas calgut esperar la fi del coronavirus. La maquinària de l'estat espanyol hi ha tornat aquest dimarts. O millor dit, Espanya ha pas abandonat mai la seva lògica. Si semblava haver prioritzat un parell de setmanes una manera particular de lluitar en contra del virus, sempre ha estat a l'aguait del que passava a Catalunya. Sempre ha vigilat els oposants polítics, els presos i els exiliats. Aquest dimarts, amb l'anunci d'un possible confinament a casa dels presos, l'Espanya arrelada del franquisme ha tornat a la normalitat amenaçant de nou funcionaris. Tant li fa la salut dels ciutadans, empresonats o no, tant li fa les recomanacions de les institucions internacionals, tant li fa. Això no és el seu problema. La seva unitat guanyada per la sang per damunt de tot preval. I ara és més evident que mai amb la lluita en contra del virus. A la primera línia hi van gent uniformada, però pas uniformada amb bates de sanitaris, ni armada de tests per recercar un virus, ni mascaretes o aparells respiratoris i estratègia per salvar vides. No, a l'Espanya arrelada del franquisme posa militar en primera línia, amb l'armament dels militars, treu poder de les institucions democràticament elegides i ho recentralitza tot, manté confinades les presons. Tots plegats hem de lluitar per vèncer el coronavirus, això és clar, però no podem abandonar la lluita per la democràcia, per la llibertat. I la llibertat dels presos és la nostra llibertat com a poble. Per acabar, aprofito aquest missatge per agrair tota la gent que ens ha enviat missatges, els artistes, aquests que han llegit poemes o contes i aquests que han fet missatges personals de sosteniment. Moltes gràcies a tots i ens tornem a trobar dijous a les 18h30. Visca Catalunya, visca els Països Catalans. Ànim, ànim, omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.